pogut tenir una lectura ràpida de la sentència i puc fer en aquest moment una valoració sobre el seu contingut. La primera valoració és lamentar profundament aquesta sentència. No la comparteixo, la acato, perquè no tenim més remei que acatar-la. Jo crec que aquesta sentència té sobretot dos punts importants. Sobre el contingut, ha escapçat el títol nuclear de la llei. Sembla, quan mires el fallo, que només ha tocat dues parts d'un article i una part, 4 o 5 punts d'un altre, però a l'hora de la veritat el que ha fet és escapçar el que defineix i regula el procediment per dur a terme les consultes populars no referendàries de caràcter general. Per tant, qualsevol tipus de consulta de caràcter general. Vostès recordaran que fa mesos, quan l'advocat de l'Estat va plantejar aquest recurs, parlava que era una llei ad hoc, una llei preparada exclusivament per la consulta convocada pel president de la Generalitat. Doncs no, hem anat més enllà. No és una llei de consulta ad hoc, era una llei de consultes generals tal com defensàvem des del Parlament de Catalunya, i aquest és el punt nuclear que han escapçat. Per tant, anul·la la part més important d'una llei que tenia com a objectiu assegurar que els ciutadans puguin expressar la seva opinió i ser escoltats en tot allò que afecta als seus interessos. Lamentablement, el Tribunal Constitucional ha donat un altre cop al desplegament de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que en l'article 122 ens atribuïa a la Generalitat de Catalunya la competència exclusiva per establir el règim jurídic, les modalitats, el procediment i la convocatòria de les consultes populars. Abans he dit que aquest era un primer punt, i un segon molt important és que amb aquesta sentència, que aparentment ha anul·lat pocs preceptes, s'ha dinamitat la part més important de la llei, perquè impedeix celebrar consultes generals. Des del meu punt de vista, el Tribunal Constitucional el que pretén és donar un cop de porta al dret a decidir. Vull recordar amb això que això va ser similar a la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut l'any 2010. Aparentment van haver molts articulistes, polítics i no polítics, que deien si en definitiva només ha tocat uns quants preceptes. Doncs no, va tocar l'ànima de l'Estatut en aquell moment. I a partir d'allò que va fer el Tribunal Constitucional, el govern de l'Estat d'aleshores i el d'ara, el que han fet és anar laminant cada divendres les competències de l'Estatut d'Autonomia del 2006. Torno a la sentència. Vull remarcar la interpretació tan restrictiva que ha fet el Tribunal Constitucional de la participació ciutadana i de la democràcia. El Tribunal Constitucional també deixa fora de la competència autonòmica fer consultes sobre qüestions ja decidides a la Constitució i insisteix, pàgines 28 i 29, i els demano que se les mirin, en què és la mateixa Constitució la que ja preveu també els mecanismes per procedir a la seva reforma. I diu que el que ha de fer els governs autonòmics, el govern de la Generalitat, el Parlament de Catalunya, és procedir a la reforma de la Constitució. Jo crec sincerament que hauria estat millor encetar una consulta com la que volíem encetar, com la consulta convocada el 27 de setembre pel president de la Generalitat, i després d'aquesta consulta encetar un procés de reforma. Ara és al revés, o sigui, no podem fer-ho. Però també amb això vull recordar que el mes d'abril, el 8 d'abril concretament del 2014, la Generalitat, a través del Parlament de Catalunya, va defensar una proposició de llei orgànica de delegació a la Generalitat de Catalunya de la competència per autoritzar i convocar un referèndum sobre el futur polític de Catalunya. No ens podem oblidar d'això, perquè ja va ser un pas. Prèviament, un any abans, vam aprovar aquí la declaració de sobirania del Parlament de Catalunya, declaració de sobirania que d'alguna forma
no vista en la història del Tribunal Constitucional. Aquella declaració, que era una declaració política, va ser recorreguda per l'advocacia de l'Estat, pel govern de l'Estat, i a sobre va ser admesa a tràmit pel Tribunal Constitucional i van resoldre amb una sentència en la qual tornava o iniciava aquest escapçament que venia a donar continuïtat al que ja havia fet en la sentència de l'Estatut. Vull recordar també que, a part de la declaració de sobirania d'aquesta proposició de llei davant del Congrés, al setembre s'aprova per una àmplia majoria la llei de consultes. I dic una àmplia majoria perquè va ser per 106 vots a favor i 28 en contra. En aquesta sentència, el Tribunal Constitucional fa una lectura restrictiva de la Constitució, que tanca la porta a expressar i defensar idees i projectes polítics legítims i emparats en la mateixa Constitució. Per tant, ha fet un pas enrere en la doctrina que semblava haver acceptat a la sentència del 2014. I es basa en aquesta sentència, per eliminar el nucli central d'aquesta llei, en què rebutja les consultes populars de caràcter general perquè considera que el que volien fer era un referèndum, utilitzant el cos electoral encara que li donéssim un altre nom. Per una altra banda, el Tribunal Constitucional considera que són vigents els articles relatius a les consultes sectorials i, per tant, en aquest punt no dona la raó a l'advocacia de l'Estat i manté intacte el contingut de la llei. I jo no afegiria gairebé més. Finalment, jo diria que es tracta d'una decisió més en contra de les posicions de Catalunya, del Parlament de Catalunya i del Govern de la Generalitat, en contra de la voluntat del poble de Catalunya per poder decidir el seu futur. El 9 de novembre va existir i va ser una demostració cívica, pacífica i sobretot democràtica d'aquest exercici. I jo crec sincerament que quan 2.350.000 persones, malgrat totes les dificultats, decideixen participar en un procés com el del 9 de novembre, el que no es pot és menystenir aquests 2.350.000 persones. I per tant, apel·lo i torno a apel·lar, com ha fet el president de la Generalitat, però jo com a presidenta del Parlament de Catalunya, que estem treballant, seguirem treballant, seguirem defensant dins de la legalitat els nostres posicionaments, però no ens deixen gaires camins oberts. Hem de seguir treballant, hem de seguir caminant, però possiblement el 27 de setembre serà una data definitiva o quasi definitiva perquè el poble de Catalunya pugui decidir el seu futur. I res més. Si volen demanar algun aclariment o alguna pregunta, després intentaré que aquesta nota que hem fet puguin tenir-la perquè queda més clara i jo l'he anat llegint però també comentant. Sí, presidenta, dues qüestions. Considera vostè que, per tant, aquesta decisió del Constitucional legitima el caràcter plebiscitari de les eleccions del 27 de setembre? I? Aquesta? Sí, aquesta és sobre aquesta qüestió, després sobre una altra qüestió també li voldria Bé, preguntar. doncs sobre aquesta qüestió, jo crec que el president, quan va anunciar la convocatòria d'unes eleccions, ja va dir que no eren les eleccions normals que tocarien al cap de 4 anys, sinó que a la vista de la impossibilitat de tirar endavant un referèndum o una consulta tal com planteja el Parlament de Catalunya, doncs el 27 de setembre es cridaria al poble de Catalunya, naturalment amb un programa electoral, però sobretot parlant de quin hauria de ser el futur de Catalunya. Si el 9 de novembre això no ha estat possible, encara que ens ha donat una imatge del nombre de gent que ha volgut participar en les eleccions del 27 de setembre, el que hem d'intentar és que aquest cos electoral que es cridarà a les urnes realment tinguin en compte i sàpiguen que se'ls crida per un projecte polític, però molt especialment perquè aquest projecte polític pugui estar marcat en un model d'estat diferent. Per tant, sí que podem considerar que podrien ser o es podrien entendre com a plebiscitàries.
Sí, i sobre una altra qüestió... Que no té a veure amb això? Què és? És sobre, com pot imaginar, la polèmica que aquesta setmana ha sorgit a través de la Comissió del Frau. M'agradaria saber si s'ha convocat finalment la Comissió de Matèries Reservades. Jo els demanaria que avui no parlessin d'això. Jo crec que el tema és prou important com per parlar de la sentència, dels seus efectes. De l'altre, jo espero la setmana que ve poder-los dir alguna cosa, però avui per avui no en tinc.